Una eina molt útil als fulls de càlcul són les referències. Per exemple, imaginem que tenim aquestes dues columnes amb valors. Anem a introduir una fórmula per sumar els valors de la primera i la segona columna. La primera ja la tenim i el que ens agradaria és fer exactament el mateix amb els valors de sota. No necessitem introduir una a una la fórmula corresponent a cadascuna de les fileres, sinó que un cop tenim la primera, amb posar aquí el ratolí, veient que apareix una creueta, arrossegant cap a baix, el que passa és que la mateixa fórmula s'aplica als valors de sota, però com veiem, a més, actualitzant-ho a la casella que correspon. Per exemple, aquí posem C4 més D4, però en baixar a la filera número 5, veiem que posa C5 més D5, i a la sisena C6 més D6, i el mateix passa a la setena. Això no només funciona en sentit vertical, sinó que funciona exactament igual en sentit horitzontal. Per exemple, si posem una fórmula per sumar els valors de la primera filera i la segona filera, si l'arrosseguem en sortir la creueta, veiem que funciona exactament igual. C5 més C6, ara D5 més D6, E5 més E6 i F5 més F6. Això és el que se diuen referències relatives, però de vegades no ens interessa que les fórmules s'actualitzen d'aquesta manera. És en aquests casos quan farem servir el que se diuen referències absolutes o referències mixtes. Anem a veure-les ara mateix amb un exemple. Tornem al primer full i anem a copiar, per exemple, aquests valors que tenim a la segona columna, els posem aquí sota i posem per aquí, per exemple, que n'hi ha un 2% pel que ens agradaria que es multipliquessin tots aquests valors. El que faríem, per exemple, és posar aquí l'igual, seleccionem la cel·la, valor multiplicar, seleccionem aquesta d'aquí, on està el valor 2%, i tenim aquí el resultat. Què és el que succeeix ara si arrossego la fórmula? El que passa és que aquí està multiplicant el D13 per C20, però aquí està multiplicant D14 per C21, perquè el que fa és arrossegar tots els valors, totes les cel·les cap a baix. Aquí és el D15 per C22 i el mateix passa aquí. El que necessitem ara, en casos com aquests, és posar un simbolet aquí, que és el del dòlar, que el que està dient, al posar-lo davant del número, és que quan arrosseguem, aquest número, el 20, ha de romandre sempre igual. Si el poséssim davant de la lletra, passaria el mateix, però referit a la lletra, és a dir, que quan l'arrosseguéssim cap a la dreta o cap a l'esquerra, la fórmula hauria de romandre en aquest valor sempre la mateixa. Anem a fer la prova, cliquem Enter, tenim aquí, arrosseguem novament, i veiem que ara sí, aquí estava D13 multiplicat per C20, aquí està D14 multiplicat un cop més per C20, el mateix passa a D15 i el mateix passa a D16. Això és el que se diu una referència mixta, perquè només hem posat el signe del dòlar davant del número. Podríem haver-lo posat també davant de la lletra. En aquest cas no hagués importat haver-lo posat només davant del número o davant de la lletra i del número, però el que sí que és fonamental és que estigués davant del número, perquè és el número al baixar cap a baix, a l'arrossegar cap a baix, el que no s'hauria de moure. Anem a veure com funciona igual a nivell horitzontal. Per exemple, copiem aquests valors, els posem aquí i posem, per exemple, aquí un 2%. Doncs, diguem, aquest valor d'aquesta cel·la vull que es multipliqui per això. Si jo ara ho arrossego, passa el que succeïa abans, és a dir, que aquí tinc C12 multiplicat per I17, però aquí tinc D12 multiplicat per J17 i aquí tinc E12 multiplicat per K17 i el mateix passa aquí a la quarta. Què és el que hauria de fer jo? Doncs, igual que abans hem dit que el que volíem era que el número es quedés fixe, ara és la lletra el que ens agradaria que es quedés fixe. Posem aquí el signe del dòlar davant de la lletra, premem intro, ho arrosseguem i veiem que ara sí, tenim C12 multiplicat per I17, però tenim també D12 per I17, E12 per I17 i el mateix passa a la quarta.
Insisteixo, passaria exactament el mateix si posem davant del número el signe del dòlar. El que passa és que, com a precís, en aquest cas, només necessitem que estigui davant de la lletra. Quan el signe del dòlar està tant davant de la lletra com davant del número és quan parlam de referències absolutes i quan està només davant de la lletra o davant del número és quan se sol parlar de referències mixtes. Però aquí, si per exemple poséssim el signe del dòlar davant del número també, doncs no tindria cap efecte perquè ens dona igual si s'actualitza o no el número, podem arrossegar-lo i veiem que no canvia absolutament res.